que em conti la història de les campanes d'Atzeneta. I he quedat així, a l'església de Sant Joan Baptista. Però com que tinc una miqueta de temps, vos diré que al corral d'una casa de poble, un dia qualsevol de 1821, Domingo Roses fabricava la primera campana que es feia a Atzeneta. Unes campanes que s'han conegut arreu de tot el món. I quasi 2 segles després la tradició ja s'ha extingit, però el so de les campanes ens les recorden. Juan! Juan no sabia que venia en moto. Com estem? Molt bé. Sí? Jo volia que em contara la història de les campanes. Pues allà va, anem enseguida. Anem a on? Dalt, no? Vol que d'ací li conti alguna cosa. Ahí dalt, al costat de les campanes? Claro, allí es veu bé. Ah, perfecte. Ah, pues vale. Anem. Què les ha fet? Totes vostè? Sí, aquestes 3 les fa jo. I aquestes campanes es fundixen en cresols. Hi ha se fa un perol, dins està el líquid, allà hi ha un home, i així un altre, unes forquilles, doblem on està el mole baix terra. I així es fundixen així. De quin material està fet una campana? Esta és a base de coure i estany. O sigui, que el coure un puesto és coure i l'estany un altre puesto és estany. Però ara tot fundit, tot mesclat, és bronze. I esta? I això és el mateix, i això ja està, pot portar-ho. És gran, també. Sí, esta és gran també, sí, esta és de 600 quilos. Que això es compon en 3 moles, 2 positius i un negatiu. Que el negatiu és el que és la campana. Després, damunt d'això fem este. Després, damunt d'este, quan ja posem totes les lletres, baix d'osso hi ha una capa de cebo. Es posa un líquid i es fa tot. És molt bonic, és molt finet, és líquid. Està tot polit i després ja es fa la forma de les lletres i les imatges i tot el dibuix. I després d'això es pega unes passadetes de fang, però com si fos pintura. I entonces hi ha un mole que té tot l'abecedari de les lletres. I d'ahir anem tallant les lletres a posar els noms. Quantes ha fet? Vale, jo què sé. Més o menys? Per tot el món. No tinc idea. Són 40 anys. La que més carinyo l'ha tingut vostè? És esta. Esta? Per què? Perquè és la del seu poble? Sona bé, encara no està tocant i ja sona. Perquè la vaig triar jo a fer-la. Sí? Perquè l'amo em va dir de fer un mole, jo pues les comencé. I quan ja estava al mig a fer, dius, saps pa on és? Jo què sé. Diu, i espada sí. Dic, pues no m'agrada. I em diu, che, Joano, que no m'agrada. Dic, i tu què la poses allí? Entonces vaig dir jo, eixa. Juan, mos baixem, perquè a mi també em fa por que això es comenci a sonar, perquè mos quedarem mig d'uruletes. Ara tocarà la mitja. Ara tocarà? La mitja. Anem cap avall. It's early in the morning, about 2:45. I'm sitting here talking with my baby. I per acomiadar el programa d'avui vaig a contar-vos un fragment